Aquest curs tenim molts reptes pel davant i hem de treballar molt amb els infants, tant la part emocional com la part cognitiva i acadèmica, però els educadors estem aquí, com sempre, intentant fer el millor possible per aquests infants i aquestes famílies que es troben en situació de vulnerabilitat social.